bicis per a totes en la Semana Europea de Prevenció de Residus. Estem en l'Ecoparc de Gandia eh, per oferir-los aquest especial magasin, podríem dir, de fer una bona gestió de residus com aquests que han vist, bicicletes que van a tindre una nova vida. Els ho contem en el programa d'avui. Estem en l'ecoparc de Gandia. Anem a parlar d'una molt bona iniciativa eh, que inclou al, al cor al Consorci de la Gestió de Residus, a la Diputació de València i també a la ONG Col·lectiu Soterrània. Estem parlant de donar una nova vida a les bicis com acaben de veure. Anem a el detall perquè es dona a conèixer aquesta iniciativa eh, per estar més conscienciats no? per a eh, tot el que nosaltres generem com a residus. En este cas bicicletes que tinguen una nova vida. Estem amb el president de, del Cor Vicent Muñoz. Molt bona tarda. Molt bona vesprada. També representació de la Diputació ella és eh, la responsable de medi ambient de la Diputació i la representant de l'Ensa Provincial en este cas en... Eh en el cor. Josep Amigo, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I també ens acompanya com a gerent del cor Elba Montes. Elba, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, eh, com a president del cor, eh, explicar i introduir-nos un poc, eh, donar aquesta segona vida, com sorgís aquesta iniciativa novedosa, no? Exactament, sí. És el segon any que fem la Setmana Europea de Prevenció de Residus i el que hem volgut ha sigut plantejar diferents accions per les cinc comarques del territori cor i avui, que és el que digue, que és l'últim dia que, que, va, que van a fer-se activitats, eh, el que hem plantejat ha sigut esta segona vida a una cosa tan, tan xula com, com les bicis, que moltes vegades s'aparten per una qüestió de, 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 que els xiquets i les xiquetes van, van creixent i les farem entrega a la ONG per a que li donen un, un segon ús i, evidentment, que n'és que, que s'acosten que, que donem també alegria als xiquets i a les xiquetes. Uh -huh. eh, Josep, la Diputació implicada també de ple en esta, en esta iniciativa, eh, estem parlant de treballs per al respecte mediambiental i reutilitzar les deixalles i això és un bon exemple i ha de ser un treball transversal. Efectivament, nosaltres sempre digan que el millor residu és aquell que no es genera, però malauradament no és cert, generem moltíssims residus en el nostre dia a dia i nosaltres des de la Diputació de València, des de l'àrea de medi ambient de la que soc responsable, estem molt implicats en l'educació ambiental. Entenem que és importantíssim educar des de les escoles fins eh, a la gent més major per tal de que generem menys residus, de que siguem capaços de separar i així a poc a poc pues, s'ha generant eh, menys residus perquè tenim que tenir claríssim que este planeta en el que vivim en tenim un i no tenim planeta B i l'hem de cuidar entre totes i tots. El com a gerent del, del Cor, eh, és una de les moltes iniciatives que reflecteix aquesta necessitat no? De, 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 fer una bona gestió efectivament de, de residus. Sí, efectivament. Nosaltres ens agrada, bueno, volem continuar amb la iniciativa eh, tant legislativa com de un poc, la tendència que n'hi ha des de la Unió Europea d'incidir més en la prevenció de residus i per aquest motiu tenim un projecte com és este, però també tenim pues, el compostatge domèstic, les illes de compostatge, que al final el que fem és eh, que els residus no se tinguin que arribar a tractar, sinó que se deixen de generar. Vicent, eh, també ha sigut molt propet en la localitat de Xeracoes, no? Eh, Cereza. Eh, també ha hagut una iniciativa eh, molt xula. Sí, el que es tracta és de, de, de demanar la implicació de tota la societat, i en aquest cas ho hem fet amb el col·le, i el que, el que han estat fent, este, este, han estat treballant aquesta setmana i la setmana passada, ha sigut fer un simbolisme precisament de quina és la generació de residus, i el que han fet ha sigut anar ajuntant tots els papers del bocata que s'emporten, dels mosars que s'emporten a, a, a classe, al col·le, i ajuntar-lo tot per a fer una bola gegant i, i que d'alguna manera es visibilitzi molt més quina és la, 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 sí, la barbaritat de ah, a dir, la, sí, sí, la, realment. la quantitat enorme de, de residus que, que estem generant per a conscienciar-nos i perquè, evidentment, eh, és una qüestió de, de percepció també personal i, i social per a tindre en compte allò, que el millor residu sempre serà el que no es genere. Perfecte, moltes gràcies. Estrés, si nosaltres coneixem esta nova vida que es dona a les bicis. Seguim nosaltres en les instal·lacions de l'ecoparc de Gandia eh, que es convertís en referent perquè fa la reutilització de les bicicletes usades amb aquesta iniciativa emmarcada en la Setmana Europea, exactament, la Setmana Europea de Prevenció de Residus. Parem amb responsables polítics municipals, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, molt bona vesprada. Què tal, bona vesprada? I com a membre, en aquest cas, vicepresident del Cor, Miguel Ángel Picorni, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Eh, bueno, deia jo, eh, Miguel Ángel, que... Eh, bueno, la primera pregunta, José Manuel, com a alcalde, és tot un luxe no? que, que Gandia, a través de l'ecoparc, sí, en el polígon Alcodar, siga un referent no? durant aquest exemple per a la reutilització de les bicis usades. Sí, crec que cada vegada som una ciutat més conscienciada sobre la gestió dels nostres propis residus. Si no hi haguera eh, un ordre en la gestió dels residus, probablement com a societat tindríem un problema. Però fa molt de temps que estem treballant per a que el que anaven a ser residus siguin recursos. Eh, per exemple, ara bicicletes, a més a més més social. Així que és una bona mostra no solament de com ens conscienciem o de com gestionem aquesta política de residus, sinó de quina manera anem treballant-la amb exemples que tenen un retorn a la societat, que al final és el més important en la política i en la gestió pública. Eh, Mirage, com a vicepresident, està parlant eh, del Consorci per a la gestió de residus i això és una bona gestió. Tot allò que siga eh tancar el cercle de lo que anomenem economia circular, això és bo, és a dir, donar una segona vida a una bicicleta és tancar el cercle, no? Que tinga una vida sí que seria fer eh un una un recorregut en un sentit a soles, no? Però sí tornem a la vida eh elements que ja donàvem per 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 descomptats, no? I jo crec que això ha de ser l'esperit eh intentar eh reciclar al màxim, tot allò que tinga un segon ús, el vidre, per exemple, es pot reciclar a l'infinito, eh, els envasos tenen una segona vida i, en definitiva, jo crec que hem de conscienciar-nos que no tenim planeta bé, tenim només un planeta i l'hem de cuidar entre tots. Així és. Miquel Ángel, José Manuel, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, <laughs> moltes gràcies. Seguim nosaltres, estem així en l'ecoparc de Gandia, perquè volem conèixer ara eh, el que és eh, el la destinació d'aquestes bicis usades, perquè he comentat al principi, es fa a través de la ONG eh, Col·lectiu Soterrània, un projecte Bicis per a Totes. Eh, tenim així amb nosaltres, eh, el tenim, està reunit eh, el responsable, eh, perquè volem tancar aquest programa especial, venim per ací eh, com a responsable, representant en aquest cas de la ONG Col·lectiu Soterrània, uh -huh. Toni Velarde. Toni, molt bona esperada. Hola, què tal? Bona esperada. com esteu? Eh, bueno, volem saber, perquè estem així, estem parlant de les bicis, donar-los un nou ús, i tot es fa a través de vosaltres, de l'ONG, que esteu, eh, la, esteu ubicats en Torrent. Comenta'ns un poc quin és este projecte Bicis per a Totes, que ja porteu unes quantes bicis i quines són les persones que, que van aprofitar-les? Este projecte va néixer aproximadament fa set anys i treballem en xarxa també en Sant Joan de dos serveis socials i el que fem, bueno, és arbregar bicis de donacions o, de, o que o en este cas del fem. Que la gent les tira, clar. La gent les tira, és increïble, la veritat, perquè veus sí. les bicis i dius bueno, és recuperable. Les recuperem i les donem a persones en risc de vulnerabilitat o d'exclusió i a entitats socials que treballen a persones en risc d'exclusió. Mm. Fins ara han recuperat aproximadament 250 i bueno, la veritat és un, és un projecte de voluntariat, és dir, treballem moltíssim, sí. eh, però bueno, ens agrada. La veritat és que el premi està ahí, eh, veure la gent que utilitza la bici, que li fa molt de paper per anar a la feina, per a trobar feina. Hem, hem enviat bicicletes al Sàhara, als Sant de de Grècia, a, Senegal, a Xiquets, vull dir, és un projecte que és molt bonic i és molt potent. Eh, moltes gràcies, porteu en aquest projecte? No. Este projecte... desenvolupant sí. Sí, portem 8 anys, aproximadament. 8 anys. Sí, el projecte set 8 anys estarem en el tema. Mm. I, I estem parlant de, que és col·lectiu soterrània, dèiem que estem a Torrent. Uh -huh. eh, Parla'ns un poc de la ONG, com, eh, des de quan existís i com sorgís, i tu des de quan estàs en, en la ONG? Jo he des del principi, ja portem 18 anys, i bé, es començava, bueno, érem molt jovenets, i es començava amb una idea molt clara, volíem canviar el món, era com molt idíl·lic, i bueno, a poc a poc, eh, la veritat és que som molt eclèctics, tenien clar que volien fer coses però no sabien què i a poc a poc es comença a, a, a conformar-se no? El, el te, i el tema de la mobilitat, el tema de la bicicleta com a eina de transformació social sempre ha estat ahí. Aleshores és el que tenim, bicis per a totes, eh, la bici per a reclamar l'esport públic per a les persones, per a transformar el, les nostres ciutats i algun projecte més que tenim com en, en bicis sense edat, que som, és un projecte mundial i estem dins, hi ha un capítol que està a Torrent i bueno, el que són bicicletes adaptades per a passejar a persones majors, a persones i persones amb discapacitat, en fi, persones que no tenen mobilitat, mobilitat reduïda, vaja. Eh, la ONG, és, teniu sempre la bici com a protagonista a les vostres línies de treball? La bici està present en tot el que fem, sí. però no, és ahí fem més coses, eh, des d'educació ambiental fins a treballar molt el tema de la cultura, tenim una biblioteca popular també en, un barri, en Torrent, en el barri del Xinier, treballem xiquets i xiquetes també del barri, eh, treballem molt en l'aspecte social, és veritat que sempre trobem aquest espai perquè la bicicleta estigui present, perquè que pensem que la bicicleta no, no és a soles un joguet o no és a soles un transport, és una, és una eina molt potent per a poder transformar i millorar la societat. I el que tu deies, veient les bicicletes aquestes que tenim ací, en el cas de l'ecopar de, de Gandia, eh, ens sorprèn eh, que pronta que es desfà la gent d'aquest element, perquè hi ha algunes que dius eh, pues és que estan perfectament en, perfecte estat de condició. Totalment, precisament avui que celebra este, el dia este, el del Black Friday i tot això, sí. haurien de plantejar-se moltes coses, no? Es decir, bueno, eh, verdaderamente muchas de las cosas de las que se desprende tienen un segundo uso, pueden continuar. potser ha arribat el moment de repensar-se una miqueta al nostre sistema <laughs> econòmic sí. i social per a poder, de veritat, tenir una oportunitat fins i tot com a espècie, fins sí. fixat. Eh, tu comentaves, Toni, eh, quan vas començar en la ONG, que, que joves, voleu canviar el món, uh -huh. però no estem atents de canviar el món, per això continuo treballant. Sí, no, no, és veritat que això és com el tema de l'utopia, que és com l'horitzó, que tu camines sí. i sempre sempre està ahí. Però és veritat que jo crec que el gran logro, i sempre ho diuen, eh, després de 18 anys, eh, igual el món no ha canviat, però nosaltres tampoc. I continuen amb la mateixa força i la mateixa il·lusió del principi. I eh, durant aquest temps te, te dones compte que això és, pot ser de, de, les coses més potents que pots tindre, no? És a dir, continuar fent en il·lusió allò que fas. Eh, dona gust parlar de projectes d'estos, persones implicades com, com és el teu cas, Toni Velarde, en representació del col·lectiu Soterrània. Noravana, per este Bicis per a Totes i per la resta de línies de treball que, que teniu. I un plaer que siga este escenari i copar de Gandia eh, de tot el que de tot el que fem. Un plaer sempre vindre a la Comarca de la Safor, sempre és un plaer, així que moltes gràcies. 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 <t 'ha> Posem nosaltres ja el punt i final a este temps de Magazine des d'així, des de l'Ecoparc de Gandia parlant eh, d'aquesta Setmana Europea de Prevenció de Residus eh, que té com a protagonista les bicis, esses bicis que van a ser reutilitzades, van a tenir una eh, segona vida, segona o tercera encara que sembla mentida, no? En el perfecte estat en el que es troben eh, bicicletes que utilitzaran persones en risc d'exclusió o amb un nivell de pobresa que no es poden permetre el, eh, comprar o adquirir una bicicleta, així si és que Bicis per a totes comença a donar-li una segona vida a aquests elements de mobilitat. Posem el punt final. Estats de magassin, des, des de l'Ecoparc de Gandia.